bona nit. Jo em dic Jaume Vallcorba, soc el sotspresident. Jo soc l'únic directiu del grup, la resta són empresaris. Jo treballo per una multinacional alemanya, tinc una responsabilitat de 110 persones i uns 25 milions d'euros. Bàsicament treballo als països catalans, aproximadament 1.500 clients, tots del sector industrial, i en aquest moment sabeu la realitat que estem parlant. És una realitat molt dura. Però bé, la presentació la dividirem en dues parts. Jo faré la primera part, que és, diguéssim, el dèficit fiscal, les limitacions que aquest dèficit ens produeix a Catalunya i els resultats. I la segona part l'explicarà en Joan Condins. Molt bé, per començar, què és el dèficit fiscal? El dèficit fiscal és només una resta, que és la despesa que fa l'Estat en un territori menys els impostos que es paguen en aquest territori. Si la suma és positiva, se'n diu superàvit, i si és negativa, diríem dèficit. O sigui que és els impostos que paguem els catalans menys la despesa que l'estat espanyol farà a Catalunya. Ara, en què es tradueix això? Nosaltres, en aquest moment, està estipulat que el dèficit fiscal és un 10% del producte interior brut de Catalunya. O sigui, tot el que produeix Catalunya, el dèficit fiscal és un 10%. Imagineu-vos que teniu una empresa i que a l'acabat l'any, de tots els ingressos que ha obtingut, arriba una persona i se n'emporta el 10%. Això és el dèficit fiscal que suporta Catalunya. Amb diners, com ho fem això? Que en aquest moment, en el 2008, el 10% del producte interior brut van ser 22.000 milions d'euros. Que 22.000 milions d'euros és una xifra prou gran, però compteu una cosa, a l'any 82 la xifra era molt petita, només va ser d'un 4,4%. És això que aquest d'aquí, fixeu-vos, en el 92, amb totes les inversions que es van fer a Catalunya, va ser un 4,4 i després va començar a pujar. La pregunta és, si haguéssim mantingut el nivell d'inversions del 92 sostingut fins al 2008, a on seria Catalunya avui en dia? Doncs, clar, 22.000 milions d'euros és una xifra molt gran que en el cap no ens hi cap. A mi, és una xifra que no... és molt difícil d'entendre. Però el que fem és, la dividim pel número d'habitants que té Catalunya i resulta que el dèficit fiscal són 3.000 euros per persona. Per ciutadà, per persona que viu a Catalunya són 3.000 euros. O sigui, a final d'any és com si tingués una persona i digués, doni'm 3.000 euros, sisplau. Aquest és el nostre dèficit, 3.000 euros per any. I com ho fa això l'Estat? Què ens passa? Fixeu-vos una cosa. Aquest és la llista dels impostos que paga cada comunitat autònoma als seus ciutadans a la comunitat autònoma. I això es divideix pel número d'habitants i surt una xifra, que és, diguéssim, el que paga cada habitant d'aquella comunitat autònoma. Catalunya estaríem a la tercera posició i dels impostos que paguem són 2.148 euros per habitant. Fixeu-vos un detall, per exemple, Extremadura, el que recapta la comunitat d'Extremadura són 1.055 euros per habitant. Un cop es té aquesta xifra, l'Estat que ell recapta la resta d'impostos, perquè aquí a Catalunya en aquest moment només recaptem el 33% de l'IVA, de l'IRPF i el 50% dels impostos especials, que l'Estat espanyol recapta tot l'impost de successions i el 67% del que he dit. Que aquests diners que té l'Estat espanyol són els que transfereix a les comunitats autònomes. I és això. Un cop fa la transferència, resulta que a Extremadura li dona 2.643 euros per habitant. O sigui, és una mica paradoxa, perquè dius, si els extremenys que eren els últims, resulta que són els que rebran més diners. I Catalunya, que estava en la posició 3, resulta que no rebrem res. Ens quedem a la mateixa posició. O sigui, del lloc 3 nosaltres passem al lloc 10. Aquesta és la injustícia que patim. L'Estatut va voler canviar això i li deien el principi d'ordinalitat. I ell deia a l'Estatut que la posició on sortia Catalunya un cop pagant els impostos, després de la transferència es quedés al mateix lloc. O sigui que ens haurien de quedar igual que la Rioja. Però l'Estatut va ser laminat, van treure aquest principi i ens hem quedat a la posició número 10. Ara, una altra cosa que també us voldria explicar és, sempre estem parlant de les comunitats de règim comú. Però què passa amb les comunitats forals? Perquè n'hi ha dues.
I tots diuen que som iguals davant de la llei, però n'hi ha alguns que són més iguals que uns altres. I aquests són els bascos i els navarresos. Mireu, l'any 2006, els ingressos per habitant que teníem els catalans eren 2.143 euros, però els bascos en tenien 5.833, una petita diferència. I els navarresos en tenien quasi 5.000. Això sostingut durant 25 anys és la gran diferència que hi ha entre el País Basc i Catalunya. O a Navarra, al País Basc pràcticament tu estàs allà i 15 dies t'han operat. Aquí a Catalunya, si tenim sort, a vegades estem 6 mesos en cua. Aquesta és la gran diferència de recursos, perquè són molts recursos d'un habitant amb un altre. I ara per fer una comparativa diuen anem a veure un parell de països, a veure com ho fan els altres països. Jo he agafat aquí Alemanya, que és la locomotora europea, és el país més industrialitzat d'Europa. I què fa Alemanya? Alemanya marca un cent, que és una línia on diu les comunitats, que és una renda mitjana. Les més riques ajudaran a les comunitats que no arribin a aquesta renda mitjana. Però les més pobres no podran superar aquesta renda mitjana. No és com a Espanya, que els extremenys ens superen res. I això sí que és justícia. I aquí els quatre, que són els quatre més rics, transfereixen diners als més pobres i resulta que un cop s'ha transferit els diners, fixeu-vos que la columna grisa no arriba a la renda mitjana. I els rics segueixen per sobre la renda mitjana. Això està bé. I Alemanya diu que entre un any i un altre no hi pot haver o sigui, el dèficit fiscal no pot superar el 4%, perquè més d'un 4% afecta l'economia d'aquell any. Catalunya suportem el 10%. Un altre exemple és Canadà. Canadà fa el mateix. Resulta que té dos estats molt potents, molt rics, i aquests dos estats ajuden als altres. Però un cop s'ha fet l'anivellament, els recursos que transfereix la línia grisa, tots arriben a la mitjana, però els que són més rics els permeten tenir una renda més alta. Aquest seria el resum. El dèficit fiscal d'Alemanya, màxim un 4%. Per exemple, als Estats Units, un altre país molt ric, un 2,5%. El Canadà un 2%, Austràlia un 2% i Catalunya un 10%. Hi ha un detall important, que és quan els Estats Units es van formar, que hi havia el George Washington, i em sembla que eren 11 estats en aquell moment, i es va redactar la Constitució, el George Washington ja va dir hem de posar un límit al dèficit fiscal, perquè des de la capital podríem ensorrar un estat. Si un dia, des de la capital, no ens agradés un estat, el que fem és treure-li impostos i no li donem. I en pocs anys el tenim fora. I ells van posar un límit del 2,5. Que aquí a Espanya no hi ha límit. I ara dius, bueno, amb aquest espoli de 22.000 milions d'euros a l'any, què podríem fer? Si dividim aquest espoli de 22.000 milions en 365 dies, l'espoli nostre són 60 milions d'euros diaris. Imagineu-vos que cada dematí surt un tren de Sants que se'n va cap a Madrid portant 60 milions d'euros. Això i el tren torna buit. Ni les gràcies. Doncs què podríem fer amb 60 milions d'euros diaris als catalans? Què és el que perdem? Mireu, diu que l'obra més important que volen fer ferroviària, que la va aprovar la Generalitat, és fer l'eix transversal ferroviari, la línia que aniria de Girona a Lleida. Això està pressupostat en 7.000 milions d'euros. Si no tinguéssim espoli fiscal, ho tindríem pagat en 117 dies. Si seguim com ara, aquesta obra no la veuran ni els nostres nets. Un altre, el canal Segarra-Garrigues. El canal Segarra-Garrigues, que està pressupostat en 1.500 milions d'euros, que és l'obra hidràulica més important de Catalunya, resulta que la tindríem pagada en 25 dies. Més exemples. Per exemple, ara han començat les obres del desdoblament de l'eix transversal. Volen fer una autovia. Costa 700 milions d'euros, ho tindríem pagat en 12 dies. O un altre. Es va inaugurar fa uns mesos la dessalinitzadora més gran d'Europa, la del Prat de Llobregat, per netejar totes les aigües de la part sud de Barcelona. Dona servei a 2,5 milions d'habitants. Va costar 160 milions d'euros, que podien fer una cada 3 dies.